Aquesta vegada realitzarem l'excursió que puja al cim del Cavall Bernat a la Serra de Llevaria. El nostre punt d'inici és el poble de Pratdip. Sortim del mateix anant a buscar el camí que puja per la rasa de la Tarragonella. Poc després de passar la era de Cala Torre, agafem el camí que s'enfila cap a les crestes de la Seda. Hi trobarem algun tram equipat, però sense massa dificultat. Després d'haver passat el pas dels Ciscos, ens trobem al cim del Mont Redon. Aquí ens desviem direcció nord-est per anar a buscar el portell de la Roca Mitjanera. Des d'aquí, agafem a la dreta per anar a buscar el pujador que ens porta al cim del Cavall Bernat. A la tornada desfarem el camí del pujador i a la base agafem el sender que surt en direcció oest i que ens porta al collet de la Terra Blanca. Aquí agafem el camí a la dreta que ens retornarà cap a Pratdip, tot seguint les marques del sender de petit recorregut PR96.